és la realitat o estic en èxtasi. Tancats dins caixes, ningú sap quan podrem obrir. Renta't les mans i tapa't si has de tossir. Soc solitari, al carrer no és per mi. Aquí diu no puc més, quin horror, vull airet, vull claror. Però jo estic bé a casa, no tinc pressa per sortir d'aquí. Mama, com l'he cagat. Saps quan vaig dinar al mercat un caldet de ratpenat? Doncs mama, no sé encara com, però ara hi ha un bitxo amb corona pels carrers. Mama, no et volia fer plorar. El pròxim cop segur que menjo a casa macarrons que són bons i segur que això no passa. Ja està fet, ja és massa tard, ja tothom està fent pans i directes a Instagram. Que estrany, quina història, quan passi tot haurem de recuperar el temps perdut. Mama, potser és made in Wuhan, però ha volgut anar a conèixer món. Veig una silueta fent ioga al seu saló. Jo vaig brut, tot barbut, de les 8 que la tajo. Festes per streaming, espero que em convidin, sí. Confineo, permutat al meu balcó i ficó. Soc solitari, al carrer no és per mi. És solitari, no té ganes de sortir. La normalitat el feia patir. Però en excés cansa tot, he d'anar a fer un tomb. Vull pirar, no, en Simon diu que no. Vull pirar, en Simon diu que no. Vull pirar, en Simon diu que no. En Simon diu que no. En Simon diu que no pots anar enlloc. No. Vull la vida que tenia, però és que ja no sé qui sóc. És ben fotut, no sé com hem arribat aquí. No veus que aquell ritme que duia t'estava fent mal? Veus que vivíem sense viure i ens semblava normal? Oh, espera, les coses ja no poden ser com eren. Vull més temps per tu i vull seguir tenint temps per mi.
fer una pausa, el món no estava fi. Ha estat bé fer una pausa, però és trist que hagi calgut un Covid. Nosaltres som el virus.